Molt bona tarda, avui tenim un dijous molt cultural. Ara mateix estem, de fet, aquí a l'assaig del cor de gospel dels Clappers, que cada setmana assagen per fer una audició aquí a l'edifici dels Maristes Champagnat. De fet, aquest dissabte faran un concert a les 12:30 i ara estan acabant d'assajar el repertori que faran. A veure si podem intentar parlar amb la directora dels Clappers, la Sònia Moreno, que ara mateix es troba enfeinada amb els companys. Let me see your face, come Lord Jesus, live inside my praise. Sònia, aprofitem per agafar-te amb un segon aquí en ple directe de l'assaig. Sí. Com es presenta aquesta audició d'aquest cap de setmana? Doncs ja veus, fantàstic, tenim moltes ganes. És l'audició que fem cada quadrimestre, tenim tots els temes allà cuinadets, a punt de treure, i amb moltes ganes de que vingui gent a compartir el gospel amb nosaltres, la veritat. Escolta, des de quan fa que us reuniu aquí en aquest grup tan maco que teniu? És un grup molt especial, és el primer cor de veu sistèmica de la història, i ens reunim de fa 5 anys ja, en diferents espais. Vam començar a Barcelona i al final vam venir cap a Badalona. I com és tota la feina de poder organitzar un repertori? Escolliu vosaltres mateixos les cançons o com funciona? Anem fent, perquè la directora de vegades escull, de vegades escullen ells. A vegades fem una mica de llista de cançons que els agraden, a vegades apareixen cançons pel camí. Bueno, és una mica un poti-poti, està molt viu. Escolta, m'agradaria que ens expliquessis com us organitzeu aquí ara mateix, perquè no sé si esteu així col·locats d'alguna forma estratègica. Sí, doncs sí, aquí tenim les nostres contrals. Hola, què tal? Aquí tenim el nostre baix, baríton, l'Edgardo. Després, a partir del biel, tenim els tenors i les tenores, que vindrien fins aquí, que en tenim moltes avui. I avui només tenim dues sopranos. Hi han hagut baixes avui. Bueno, és que és un dia una mica especial, hem fet un assaig extra per l'audició i no tothom pot venir de Barcelona i això. Molt bé. I què, a vosaltres hi ha nervis de cara a aquest cap de setmana? Com ho feu per controlar els nervis? No controlant-los, deixant-los passar i aprofitant-los. Clar, els nervis són adrenalina pura, no? Llavors els deixem passar i els convertim en música, els que podem, viviéndolos. És que no hi ha una altra, jo crec. Bueno, molt bé, és un bon consell. Home. Aprofitaré per poder parlar per aquí, a veure com et dius. Jo em dic Teri. Teri, tu ets, recorda-m'ho. Jo sóc contralt. Contralt. Escolta, quin és el teu paper en un cor de gospel com a contralt? Bueno, el meu paper com a contralt és principalment fer la veu de contralt. Fins aquí jo crec que ho entenc. Això significa formar part de l'harmonia del cor. Per tant, a nivell tècnic sí que som de moment 3 veus, de vegades surten potser alguna més, però formar part de l'harmonia del cor no només significa això, sinó que també significa ser una part emocional viva del cor, que és molt latent i és pràcticament una experiència vivencial i molt íntima. Precisament volia preguntar-te per això, com podries descriure les energies que es senten aquí en un cor? Són energies molt autèntiques, realment molt autèntiques, originals, sinceres i molt amoroses. Molt bé. És un cor molt amorós. Perquè també és un espai per vosaltres, per poder-vos conèixer, entenc. Sí, és un espai on no hi ha cap tipus de com es diu això, de jutge? O que no jutgeu entre vosaltres, sinó que és lliure. Exacte. No hi ha cap tipus de judici. Saps que és un espai molt íntim i molt recreatiu, on els companys que tens sempre et faran com de colchón. De suport. Sí, exacte. I que es crea com una sensació de família, no?, al final. Exacte. Sí, sí, i tant. Moltíssimes gràcies. Doncs, si us sembla, ens acomiadem aquí per donar pas ja al cap de setmana amb una petita demostració del que fareu aquest dissabte. Sí? Molt bé, moltíssimes gràcies. Doncs, Toni, pareu orella perquè, de veritat, que aquest cor sona molt i molt bé.